vestidito de princesa. Ui, allà hi ha les cosinetes. Que bé que t'ho passaràs, eh? No. Home, i tant. Ara solo s'ha de dir que no. T'ho passaràs molt bé amb les cosinetes, que t'estimen molt. Sí, i jugaran amb tu. Me refería a centros y drogas y en su comparación. ¡Aire, aire!